Li passa a moltíssimes famílies del sistema d'aquesta societat que els recursos que hi tenen, els salaris que reben, a més amb treballs molt, molt precaris, no hi poden assumir tantíssimes despeses, i la principal els preus de l'habitatge. Les hipoteques estan pels núvols, els preus del lloguer, i principalment aquí a Sant Cugat, que s'està fent una gentrificació d'aquesta brutal. I el que no és normal és que per part de l'Ajuntament, un dels més corruptes de tot l'estat espanyol, et diguin que no hi tenen ni pisos socials ni tenen pisos tutelats perquè aquesta gent no els interessa. Només si volen gent de classe, per dir-ho d'alguna forma. Però jo m'estic veient en el sentit que jo vull estar-me sola, estava vivint amb un company, però jo ara dic jo vull viure sola, però clar, és això, és que n'has de viure en parella, perquè és que una persona sola, ja t'estic dient, el sou d'una persona va pagar la hipoteca o el lloguer. I això és el que ha de ser en una societat, en principi, entre cometes, civilitzada, hauria de ser inacceptable. I que la gent això no es deixi trepitjar. Perquè, clar, una menjada de tarro que tenen els mèdics de descomunicació total és el fet de dir, ai, mira, que si som catalans, que si som espanyols, no, perdona, jo abans de tot soc persona, i més igual, jo soc ciutadana del món, i els primers, pel primer que jo he de veure és que què menjaré avui, i a veure si tinc un sostre, i després ja parlarem d'allò que sigui. I llavors amb aquestes xurrades, perquè per mi no són més que això, amb aquestes xurrades, mira, desenfoquen la mentalitat d'aquesta gent, només pel fet de dir que no parlin del que realment interessa. Jo vaig anar al principi a serveis socials, evidentment, de l'Ajuntament, n'he estat al síndic de Greuges, n'he estat al CAP, n'he estat a diferents puestos, i, bueno, i principalment dels serveis socials de l'Ajuntament, la raó que et diuen, ei, mira, que te n'aguantis, mira de portar-te amb aquesta persona el millor possible i ja se't passarà, com em va passar l'any passat. Però jo dic, mira, jo no vull estar penjant d'un fil. Jo el que vull és de dir, mira, jo em vull, ara mateix, el que és intimitat, el que vull estar és tranquil·litat i estar-me'n sola i fora. Ah, mira, com pots veure, allà hi tens una pila de policies per una persona només pel fet d'estar despullada. Ja es podien preocupar d'altres coses més, entre d'altres, la corrupció que n'hi ha a aquest ajuntament. Perquè una persona així, com pots veure, no pot portar ni armes ni res d'això, ni tampoc diners, com pots veure. Jo no hi he fet, com pots veure, cap mal a ningú. I bueno, n'hi ha la Comissió Europea que determina que una persona té tot el dret d'estar despullada a un espai públic, allà on vulgui. De la mateixa manera que una persona pot portar burca, pot portar un mocador al cap, una persona té això són els drets humans de la Comissió Europea, que estan per sobre, evidentment, de la Constitució Espanyola i de qualsevol municipi.